El català, amb uns 10 milions de parlants, és la 12a llengua més parlada a la Unió Europea. Es parla en 4 estats diferents. A Andorra és l'única llengua oficial. A l'estat espanyol és la llengua pròpia de Catalunya, el País Valencià, on també se l'anomena valencià, les Illes Balears, la Franja de Ponent, a l'Aragó i la zona del Carxe, a Múrcia. A França, el territori de parla catalana es concentra a la Catalunya Nord. Finalment, el català també és la llengua de la ciutat de l'Alguer, a la costa occidental de Sardenya, a Itàlia. La principal expansió del català es produeix durant el regnat del rei Jaume I, al segle XIII, quan aquest conquereix el regne de València i Mallorca. Durant els segles següents, la corona d'Aragó annexiona les illes de Sardenya i Sicília i el sud d'Itàlia. I concretament al segle XIV repobla l'Alguer amb colons catalans. És per aquest motiu que avui encara s'hi parla català. En comparació amb altres llengües, la variació dialectal del català no és gaire significativa. Tot i així, es defineixen 2 grans blocs dialectals, l'oriental i l'occidental. Dins del bloc de l'occidental trobem el català que es parla al País Valencià, a Andorra, al Carxe murcià, a la Franja d'Aragó i a la meitat oest de Catalunya. Mentre que el català oriental inclou els dialectes de la meitat est del Principat, les Illes Balears, la Catalunya Nord i l'alguerès.